Avui us porte una novetat editorial. Es tracta del meu pare sempre diu, escrit per Adrián Cordellat i publicat per Jo Llibre de Santillana, a qui vull agrair l'enviament de l'exemplar. Bé, aquesta xolleta estic segura que plenarà les aules d'ací a no res. Dic xolleta perquè només té 100 fulles i uns capítols curtets, però que la lectura siga senzilla no vol dir que siga simple per a res. I és que tracta d'una situació que a qui no li ha passat. Acaba l'estiu, tornes a l'institut i les teues companyes i companys ja no són com eren, estan molt rares, molt raros, o igual és tu el que has canviat, no sé, però no acabes d'encaixar. Les coses són diferents i no saps molt bé, no saps molt bé què fer. Per sort, el nostre protagonista té un vincle molt fort amb son pare i li va contant el que sent, el que passa, i aquest li va donant consells que unes vegades li ajudaran més i altres menys. El meu pare sempre diu és una història d'aquestes que la premissa pot semblar que no és molt profunda, però sí que ho és, que te deixa el cor calentet i que també parla de reconstruir la vida quan ha desaparegut tal com la coneixíem, perquè moltes voltes al llarg de la nostra vida n'hi ha peces fonamentals que canvien de lloc o que cauen i que tenim que aprendre a recol·locar per a continuar endavant. Aixina que només me queda desitjar moltíssima sort a Adrián Cordellat en aquest nou projecte literari i desitjar veure en molts instituts aquesta meravella de llibre. I no vos oblideu que llegir en valencià està de moda.